Ei, bones, sóc l'Esteve Rovira i sí, els rumors són certos. Deixo Rumb FM. Necessitava fer aquest vídeo per explicar-vos de moda personal la meva decisió. No ha estat una decisió fàcil, més aviat difícil, ja que formo part d'aquest grup des del març del 2015. Iniciem en el camí del guiatge de grups en el trail, però també he de dir que és un canvi natural, que havia d'arribar i que la decisió que he pres n'estic molt convençut, que crec que és la millor per mi. Primer desmentir que el Xem i jo hàgim tingut mals rotllos, i acabi sortint per això. En Xem i jo som amics i sempre li estaré agraït per deixar-me ser part de l'estat de Rumb FM, a part de deixar-me demostrar la meva valia com a corredor, guia, entrenador personal i des dels últims 5 anys com a coordinador de Rumb FM, així com a deixar-me formar i créixer tant personalment com a professionalment. Però arran de canvis de la vida, que no esmentaré, i per què no, ajudats pel tema Covid, ha fet caure l'energia vital del grup i convertir Rumb FM en un ombra del que havia arribat a ser. I és per aquesta raó que m'estimo tant la marea blava que no la vull veure caure més i ja a l'abril d'aquest any vaig decidir fer un pas al costat per alliberar de manera econòmica el grup, però seguint ajudant-los com a entrenador de trail. Tanmateix, després de 3 mesos d'aquest canvi i deixant clar que la meva implicació amb el grup del trail no és cap problema, he fet balanç i veig que la cosa no prospera i no puc seguir amb aquest mode de vida, vaja, que he de pagar factures. A part que noto senyals que m'indiquen que he d'emprendre per mi sol el meu camí. Això sí, però intentant, per part meva, que sigui d'una manera molt natural. I per tant, continuarem tant en el meu projecte personal, que des de fa 3 anys porto, que són les llebres de Vallvidrera, les llebretes, que és un grup d'iniciació de nens per caminar a córrer per al nostre entorn, com seguir creixent amb el nou grup de jovent de 12 a 16 anys, també per córrer per les nostres muntanyes. Gràcies, Àlex, Nico i Jordi per confiar en mi. Partint d'aquesta idea, n'és el que continuar fent d'entrenador personal com a guia de trail per adults per Collserola i Catalunya, tal com he fet fins ara, però amb una nova marca, samarreta nova i, com no, idees noves i conceptes diferents de Rumb FM. Però no molt diferents del que he estat ensenyant jo durant tots aquests anys a un grapat, per no dir centenars de corredors i corredores. I per acabar, afegint, com ja sabeu, tots els que esteu mirant aquest vídeo, utilitzem també les eines descobertes per mi arran de la pandèmia, com és l'exposició pública, però de caràcter positiu a les xarxes socials. Sortides d'iniciació per aprendre a moure's per la muntanya, així com corredors ja experimentats preparant tant projectes personals, posant-se en forma o aprendre a agafar una rutina, com a gaudir i patir de les curses d'asfalt i muntanya. Són algunes de les curses que prepararem junts, com a moltes altres en mode individual. Tot amb un suport personal tan presencial com a vídeos del YouTube o d'exercicis en directe, i com no, consells que ningú necessita. Però bé, això ja serà un altre vídeo, o una altra història de l'Esteve Rovira, que hi ha molta feina per fer i sobretot molt per gaudir. Adeu! I com no, si t'ha agradat aquest vídeo, li dones un like, el comparteixes, i si no estàs subscrit al nostre canal, ara és un bon moment. Apa, adeu!